alumnes que provenen de famílies que no han tingut una educació com la que hem tingut nosaltres, alumnes que tenen dictàmens, alumnes que tenen necessitats educatives. Com, una mica, com ho gestioneu tot plegat allà? Hi ha aules que es treballen amb aquests alumnes que surten de l'aula, mestres d'educació especial que entren a dintre. Una mica tot això com ho porteu? Merci. Jo crec que, en primer lloc, no tenim tanta diversitat que teniu aquí en algunes zones. I així crec que vosaltres aquí heu de posar molta més èmfasi a l'escola per ensenyar coses bàsiques de ciutadania. Jo, zona de Vic, no connectant, la meva cunyada sí viu aquí, però no connectant, però dic en general que jo tinc la idea que sí que hi ha moltes escoles que han de posar èmfasi en coses que a Finlàndia sí, la pròpia família ja fa aquesta tasca o els serveis socials. Això en primer lloc. Llavors, sí que tenim dintre del nostre municipi, que si ja arribem pa, la zona on hi ha més diversitat municipal és justament on tinc jo l'escola, de 240 alumnes hi ha 35 immigrants, més o menys, la meitat d'ells són d'Estònia, que el número és bastant baix, ja ho sé, que comparat amb algunes escoles per aquí. Llavors, a part d'immigració, tenim també bastantes alumnes d'educació especial, uns altres 30-35, i dos classes especials d'educació especial, però també molts estan integrats a les aules més grans. Llavors nosaltres també tenim idea com vosaltres aquí, que alumnes d'atenció especial que s'integrin a les aules. Però nosaltres tenim un sistema que va força bé, que tenim ajudants o assistents d'aula, que són ajudants en tasca d'ensenyança, que estan dintre de la mateixa aula simultàniament o acaben un o dos alumnes i van a estudiar en un altre lloc. Aquests assistents d'aula és una feina molt important. A la nostra escola, per exemple, tenim 6 ajudants d'aula. Dos d'ells fan també feina al club per les tardes, però 4 de fet treballen jornada completa com a ajudants d'aula. Després tenim, com deia jo, educació especial, classes particulars, educació especial, i al municipi hi ha una escola d'educació especial també. I després tenim educadors d'educació especial que entren a les aules, fan l'ensenyança simultàniament o, si no, agafen grups específics de lectura o de matemàtiques normalment, o anglès també. Que és lectura, que és llengua, diguéssim, també. Llavors, aquestes es treballa més i més simultàniament a la mateixa aula i no agafar tant a part, però depèn de l'alumne, ho fan d'una manera o l'altra. A la nostra escola, per exemple, tenim una persona i mitja, diguéssim, compartida amb altra escola, l'altra mestra. Llavors, el que tenim, jo crec que està molt bé a nivell nacional. Hi ha un projecte ajudar a les àrees on hi ha escoles que tenen immigració i molta diversitat. És donar ajuda específic, que de números em sembla que és 26 milions anual en tot l'estat. Llavors donant diners, en el nostre cas, per exemple, 100.000 a l'any, més o menys, que amb aquesta pots contractar. Nosaltres, per exemple, hem fet un contracte que tenim un assistent familiar dintre de l'escola, que és com donar un suport, apoio als alumnes, controlar una mica que fan deures. Hi ha un o dos alumnes que a vegades no assisteixen a les classes, els va a buscar de casa directament, que vinguin a l'escola. Això és una ajuda molt, molt important. No sé si he explicat, però això sí. El que és important, fixa't, que ell té autonomia per anar a buscar el que li interessa segons mantens les necessitats que té. Llavors, si tu tens una escola amb un tipus de nanos, no, determinat,
doncs, potser necessites més uns logopedes, o necessites, m'explico, uns vetlladors, o necessites... I llavors el director ho paga. És així, eh? I això és important, eh? Perquè s'ha acabat la burocràcia, m'entens? O sigui, és que no n'hi ha. Ell és el responsable de que tots aquells nens, m'explico, funcionin. I té una quantitat de diners especial que és perquè hi hagi, m'entens, aquestes ajudes. Segons el tipus de problemàtica que té, enfocarà cap a un cantó o cap a un altre. Però això és, jo crec que és una de les coses millors d'allà, no? Per això el sistema és complex, no? No solament la formació del professorat, hi ha moltes coses. I aquesta és una d'elles. Perquè, clar, a veure, si per exemple, jo vaig estar-hi un febrer a la teva escola i me'n recordo que he entrat en una aula que hi havia pues, nois d'educació doncs, especial, no? Hi havia nanos amb moltes dificultats i quantes persones tenies de recolzament allà? Hi havia 5 o 6. A dintre de l'aula. Sí, hi havia aquella aula, hi havia aula, clar, és que és bestial. Mestre, educació especial, assistent d'aula, després em sembla que aquell, llavors hi havia un altre assistent. Hi havia dos assistents. No sé, jo vaig pensar, hosti, això és com el metro, quanta gent que hi ha aquí dintre. Sí, quanta gent, clar, és que però tot això ho gestiona ell. Segons m'explico les necessitats. Clar, si tu has de demanar-lo a l'administració, a l'EAP, a no sé què, això és impossible, home. Qui està allà? El director? Doncs aquest és el que m'explico. Se n'han de donar els medis i que organitzi. I ja està, i s'ha acabat. I si no funciona bé, què farà l'alcalde després? Si no fa bé el PECA, què farà el batlle? Doncs el farà fora. Sí, el número d'alumnes per aula és bastant baix. Deu estar entre 21 i 22 en tot el país i municipis com el nostre i les zones difícils com el nostre, 17 és el entremig de número d'alumnes per aula, que no és massa elevada. Què? Aquests assistents d'aula o aquest assistent familiar, em penso que has dit, sí. Quina formació tenen? Assistents d'aula tenen una formació de 2 anys, és una carrera, diguéssim, de nivell de formació professional. I assistents socials tenen la formació d'assistent social, que més o menys el mateix. I a part d'això també teniu vetlladores. Tenim què? El que aquí se'n diuen vetlladors. Que són persones sense massa formació que acompanyen a un nen amb uns grans dificultats. I tot això no per hores, no de dir, mira, al Joanet li donarem 4 hores, sinó que el Joanet té aquella persona tantes hores com calgui. És que estem parlant d'una societat que creu realment, m'explico, que és important donar igualtat d'oportunitats i busca la manera de gestionar-ho. En tornant al tema de la formació de mestres, tenia diguem-ne 3 dubtes. Un primer sobre dades. Si no ho entès malament, deies que de 1.000 candidats hi ha 90 places. Sí. Això significa que cada any la Universitat de Finlàndia produeix un total de 90 mestres? Helsinki. Quin és el total? Llavors, hi han 7 universitats i Helsinki és el més gran i el segon més gran és Jyväskylä. I ara el número total de Finlàndia hauria de comprovar en algun lloc, però jo diria que són, hi ha universitats molt petites com de Vaasa, que només són uns 30 alumnes. Llavors, hi ha per l'escola sueca, venen de Turku, en total jo dic que serien 280-300 per allà. Ara. Ho dic perquè clar, abans tu parlaves de la gent, la demanda, perquè la demanda és molt més gran i l'oferta també, sí, perquè sí. Cada any hi ha un intake de 3.000 estudiants que el sistema no absorbeix. Per tant, el, diguem-ne, 3.000 de 3.000 a 280 estudiants respecte un possible demanda de 3.000, 4.000 marca una diferència gran, no? Sí, però això comença a tenir, jo crec que hem de tenir al compte això, que aviat s'ha de baixar bastant. O sigui, menys dels 280. Sí.
Sí, però anava a preguntar una altra cosa. Una és, jo recordo que el Xavier havia explicat que en el filtre d'entrada, a banda de l'element de notes, hi havia dos elements qualitatius que tenien a veure, si no recordo malament, amb empatia i comunicació. Volia saber si això, diguem-ne, com es dona en el filtre d'entrada, elements que no són purament objectius com les notes. I la segona pregunta té a veure amb el moment previ en la reforma, perquè Finlàndia no tota la vida ha tingut aquest model de formació de mestres. No. Què és el que va passar abans d'aquest moment i com es va donar la transició? Va ser una transició evolució, va ser una transició rupturista? Què és el que va haver-hi entre l'abans i el després de l'actual sistema de formació de mestres? Abans de comentar això, aquest febrer quan vam estar amb el Miquel, no?, i l'Enric, vam visitar el Ministeri d'Educació, no?, i vam conèixer a una senyora allà que ens va atendre molt amablement, que era l'encarregada de calcular quants mestres necessitaven. T'explico perquè crec que és una persona que si alguna vegada es vol, doncs es pot connectar amb ella. I ens va parlar d'unes fórmules que es tenien de calcular amb bastanta precisió el nombre de mestres que calculaven que necessitarien. I aleshores ens va dir una cosa que estava, jo crec, interessant, va dir, mira, nosaltres més o menys paguem tal quantitat, no?, a les facultats per aquest mes, que vindria a ser potser el doble que aquí. És a dir, ara, garantim que quasi tota aquesta gent acabarà tenint feina. Això és molt important, per què? Perquè és una font de motivació a la vegada molt important. És a dir, clar, si tu et garanteixen que quasi bé segur que quan acabes tens feina i a més ben valorada i el país et vol i els nanos i tothom, home, i és per tota la vida, doncs, hosti, és una cosa, m'explico, és molt motivador i és una de les fonts. Aquí què ens passa? Que a nivell d'oferta-demanda potser fem més mestres del que ens toquen i devaluem, m'explico això. Ara ells el que els està passant és que potser estan sent massa estrictes i ara necessiten més mestres els que toquen, no? Però bueno, jo recordo, aquí estan l'Enric i el Miquel, que ho poden dir, no?, que ens van comentar això, no? És a dir, que ells ho miren de calcular i preveure, evidentment, 5 anys o 6 anys vista. Sí, però realment s'ha de calcular bé, perquè ara estem produint massa mestres ja. I llavors les proves d'accés s'han canviat bastant durant els anys. No tenen gaire a veure quan entrava jo, perquè aquell llavors es feia també, treies punts de música, si sabies música i sabies tocar, hi havia una prova. Dibuix també, hi havia feies una classe i una entrevista també, però avui en dia és tal com deia, que és això, que no hi, aquesta prova de comunicació, almenys jo no conec això, però això de que abans de la reforma, jo estava en setè de primària quan hi havia la reforma, en aquell llavors, a partir de quart de primària anaves cap a la formació professional o anaves, o sigui, de quart feies 5è i 6è i després ja cap a la formació professional no hi havia com escola secundària. I després, altra rama era, a partir de quart feies el pre-batxillerat o el que sigui es podia dir, llavors anaves ja cap al batxillerat. Llavors hi havia la política... entrava en això, que hi havia el socialisme general allà i una mica gràcies a... Jo no sóc res polític, però jo crec que una mica gràcies a ells hi havia el consensus polític també, que volien que tots els alumnes de tota la Finlàndia tingui una formació unificada i es va començar 75 o 76 de Lapònia i va baixar a poc a poc, així que 78 em sembla que era, ja estava a tot el país. Llavors estava justament l'època que estaven fent la reforma de formació de mestres. Però aquesta idea de l'educació unificada per tots és molt antiga. Després, si mireu a internet temes que estan en anglès de la història de Finlàndia, ja 1860 més o menys hi havia aquesta idea. La Iglesia feia un paper important en ensenyar llegir i escriure. No podies casar tampoc si no sabies llegir.
ja a final de 1800. Llavors, però estava molt connectat també a al moviment nacional finlandès d'orgull nacional i això és important a tot arreu. És que els criteris han anat canviant durant tots aquests anys perquè les necessitats d'aquest tipus de professorat volem han anat canviant. Jo el que em van anar explicant allà és que van estar 4 o 5 anys entre els 75 i el final, cap a la dècada dels 80, que es van passar molt de temps debatint quin tipus de ciutadà volien i quin tipus de societat volien fer. I al final d'un procés llarg de 3-4 anys de moltes parts discutint, el Parlament ho va llegar. És a dir, es va agafar aquell diàleg, no?, com un pacte nacional, no?, i es va començar a legislar d'aquesta manera. Però és que també Finlàndia tenia unes consideracions històriques i geopolítiques especials. Clar, què passa als 69 i 70 a Finlàndia? Què passa en el món? Pues que estem a punt d'entrar en una guerra entre Estats Units i la Unió Soviètica, que són els seus veïns, no? I la Unió Soviètica va avisar que si hi havia una guerra, el primer país que invadia era Finlàndia. Per què? Perquè és el seu flanc occidental. I ells volien taponar allò. Va haver-hi un polític municipal a Finlàndia, un senyor gran, que em va dir, és que vosaltres no us imagineu això. Que vosaltres esteu a l'altre cantó del món, no? Em va dir, diu, però és que no sabeu què és la Unió Soviètica. I em va dir, jo he fet la guerra amb els russos, m'ho va dir així, un senyor gran, i em va dir, és que no us imagineu el que hi ha a l'altre cantó. I els problemes que hem tingut nosaltres amb ells. I aleshores, clar, una part del moviment del canviem és degut a que hi ha una amenaça, m'explico, per un cantó. Per un altre cantó, la pedagogia finlandesa en aquell moment està en un moment molt, molt, molt àlgid. Hi ha més càtedres, perquè us feu una idea, de pedagogia a Finlàndia que en tots els països nòrdics junts. Per tant, hi ha un post de saviesa, m'explico, i de gent molt ben formada que va dient, escolta, aquí hem de fer això, això ho hem de canviar, això ho hem de... I tot això ajuda, a més, en un moment en què el país necessita desencallar-se econòmicament. I per això necessita gent molt ben formada. I en totes aquestes forces conflueixen aquí. I primer hi havia una política, evidentment, de domini, sobretot de les seves llengües nacionals, de que els ciutadans dominin la llengua, però després també hi ha hagut una política clara de voler tenir i muntar una societat del coneixement, però a la vegada amb una societat del benestar. És a dir, la diferència de Finlàndia, per exemple, amb Corea, és que Corea vol arribar a una societat del coneixement, però no amb una societat del benestar a la vegada. I en canvi Finlàndia sí que ho vol. I això per què? Perquè hi ha uns valors que ells no volen deixar. Això que diu ell, no? Uns valors comunitaris, uns valors socials i de la persona humana, que per ells és vital. Jo crec que això és important que ho sapigueu, no? que ho valoreu, no? Perquè si no, no és tot sobre la informació del professorat. Hi ha moltes coses avui aquí, ho hem tingut que resumir i ho hem fet una mica així, doncs com hem pogut, una mica més oralment. Teníem entre els dos un mogollon de diapositives que no hem passat, però que, bueno, amb llibres o amb altres articles podeu veure. Però una mica aquesta és la... van arribar-hi perquè hi havia moltes coses que van confluir a la vegada. No va ser una cosa, sinó inclús factors externs, no? Un factor extern que aquí no tenim, m'explico, en aquest moment, no? Allà es va pactar una llei perquè teníem una amenaça, m'explico, externa. Tenim una pregunta allà al darrere, sí? Hola, bona tarda. La meva pregunta va relacionada entorn a la formació dels mestres. Heu fet alguna pinzellada sobre la formació teòrica i sobre la formació pràctica, que és molt potent, i el que voldria saber si en aquesta formació està en compte la formació personal del propi mestre. I si és així, de quina manera es treballaria allà? Formació personal del propi mestre... És que es fa contínuament, no entenc gaire. Tu pots triar quan entres a la
a la formació de mestres hi ha moltes assignatures i molts cursos obligatoris, però llavors ja pots triar certes temes. Per exemple, quan especialitzes en algunes assignatures, pots triar entre 2 i 4 assignatures. No vol dir, per exemple, jo que vaig estudiar educació especial, no vol dir que podia exercir com professor d'educació especial en secundària, per exemple, ni en la pròpia escola o en la primària. Sí, dono classes per alumnes d'educació especial també, però és com especialització, és una per profundir per algun tema més concretament. Però sí que hi ha aquestes pautes que pots agafar una cosa a l'altra, pots fer especialitzacions i també en tema de pretesina i tesis, tesina. Però és que no he captat gaire bé la pregunta. No sé si la pregunta es referia més a si en la formació de mestres es contempla aspectes del desenvolupament personal, del creixement, de la formació de la personalitat del propi mestre, del caràcter, etc. Sí? Val. Llavors, el normal és que hi ha, per exemple, si hi ha aquelles 90 alumnes que es fan grups, deuen fer 6 o 7 grups avui en dia, i llavors dintre del grup hi ha un formador encarregat de la pròpia universitat que fa un treball intensiu amb aquests alumnes i fan també entrevistes i conjuntament fem profundització en diferents temes. Jo, per exemple, el meu grupet encara ens veuem cada any i vam fer molt bons amics i això és un tema important almenys que hi ha. Suposo que el que vols dir, a veure, aquí en formació personal podríem entendre dues coses. Primer, la qualitat de la formació és bestial, o sigui, és una altra font d'atracció de l'estudi, perquè clar, és tan bona la formació que els donen que això tothom ho vol. Perquè la formació que tenen, siguem llengua, siguem matemàtiques, m'explico, és tan bona que és una altra font d'atracció potent. Per un altre cantó, com diu el Peca, hi ha tutors. Tutors de grups reduïts. I aquest tutor ajuda a través dels portafolios que tenen els alumnes, no?, a veure el procés teu. I hi ha un seguiment molt gran, especialment també inclús a les pràctiques. És a dir, quan tu fas una... Imagina que tu m'estàs observant a mi, no? Doncs jo sóc un professor de l'escola de pràctiques. Aquella nit tu m'escriuràs a mi i m'explicaràs com em veus i què has vist. Però és que jo també t'escriuré a tu. I durant un any tu i jo estarem mantents en aquest procés. I a més, tu aniràs amb el tutor, diguem, del teu grup i comentaràs el teu procés de com encaixes aquella part pràctica, no?, amb aquella part teòrica que estàs fent a la universitat. Per tant, hi ha un seguiment molt proper a la persona i al mateix temps la persona també a través del portafoli analitza com ell va creixent, m'entens, com es va desenvolupant. I també els alumnes de, si es fas primer de magisteri, per exemple, els alumnes de tercer i quart et fan com cadascú té el seu... són tutors de cursos següents, diguéssim, però aquests sistemes deuen tenir vosaltres també, que ajuden, diguéssim, el... La comparació. Sí, estem parlant molt de la formació inicial, però m'agradaria també que m'expliquessis una mica què passa quan ja un ja és mestre. És a dir, perquè m'imagino que el vincle entre les universitats i les facultats d'educació i les escoles deu ser bo, me l'imagino. M'imagino que la investigació ve a enriquir la feina que es fa a les escoles. I també l'altra pregunta és, i els mestres també entren en un cicle de ser també investigadors en educació, en didàctica, és a dir, que continua aquest vincle amb la investigació i amb la relació amb els equips de les universitats? Bé, nosaltres donem idees de treball especialment per les tesines. Al nostre municipi, per exemple, i a nostra zona, ara estem donant per la Universitat de Helsinki
que puguin estudiar justament la integració d'alumnes d'educació especial a les aules. És un dels exemples que donem per la Universitat de, Universitat de Helsinki, que puguin fer estudi a la nostra zona, en nostre municipi. Llavors, d'aquesta manera sí que tenim vincle, i tenim vincle també per la, i la formació continuada universitària. Si miro per internet un institut que es diu Palmenia, jo ara estic, el que estic donant exemples són sur de Finlàndia, perquè jo soc de sur de Finlàndia i conec més Palmenia, i Palmenia té diferents cursos de formació, però molts, molts. Nosaltres a l'escola tenim una mica de problema que també que normalment les formacions durant el dia, llavors jo com director d'escola vull que els mestres i professors es formin, però en una manera no vull tampoc que formin en una manera massa, perquè no poden estar fora, per exemple dos dies a la setmana, que estiguin dos dies al mes va bé, però o sigui, jo intento sempre que cadascú tingui unes coses que estudien, que cadascú tingui cada any alguna cosa per estudiar i que estigui a la línia que necessiten a l'escola, i també ara està a la línia a formació municipal, diguéssim, per aquest curs, per exemple, tenim tres coses, estic parlant d'un municipi concret, que és els estudis que estan relacionats amb el nou currículum, l'educació i formació que està connectat amb educació física i activitats extraescolars i activitats dintre l'aula con educació física, diguéssim. I la tercera és l'educació especial. Llavors, han d'estar, diguéssim, a la línia, dintre d'una escola específica, han d'estar en la línia amb el que municipalment hem decidit, que són les principals. Llavors, hi ha bastanta llibertat per part del mestre i professors. Nosaltres directors sempre diem, mireu de Palmenia, mireu d'algun altre institut, i si fa falta pagar, hi ha moltes coses que no fa falta pagar, però si fa falta pagar, nosaltres a les escoles paguem la formació continuada. Llavors, el que fem també és formació dintre del propi municipi. No fa gaire que teníem unes trobades per crear el nou currículum. Hi ha àrees de treball, llavors teníem connectat amb això una formació. Fa dues setmanes, estic parlant a la nostra escola, teníem una formació de com trobar els com ajudar els immigrants a les escoles, que aquesta formació estava entre sis municipis que es feia a la nostra escola. Bé, sí que hi ha formació, el que passa és que, no sé si t'he explicat, sí que hi ha formació per part de la universitat, per exemple a través de Palmenia, hi ha formació municipal, hi ha una mica formació també que el propi mestre, si ets un director pots acceptar, per exemple jo vaig acceptar una mestra que faci uns estudis de drama, perquè bé, va bé, però no va a la línia directa per al que tenim definit en el municipi. Bé, i també hi ha tres dies.